Passem ja l'equador de la vetllada, però encara ens queda molta música per gaudir. Així, continuarem amb la coral Estela Maris de Cullera, mentre es prepara el cor Lillo Juan. Estela Maris va ser fundada per en Vicent Escrivà Monzó l'any 1984 i compta en l'actualitat amb unes 25 veus amateurs. Posseeix un ampli repertori polifònic, tant religiós com profà, i ha realitzat multitud d'actuacions tant dins com fora del territori valencià. Ha col·laborat amb les dues bandes simfòniques de la ciutat, destacant en aquest aspecte l'estrena de l'obra La Baixada, de Rafael Talens. El seu director és Carles Gil i Castelló. Natural de Corbera, és titulat superior en interpretació de clarinet i en direcció de banda pel Trinity College i l'ABRSM de Londres. Actualment és professor al Centre Professional de Música i Dansa Joan Baptista Cabanilles del Temesí i director de la coral entusiasta de Benifairó de la Valldigna i la coral Estela Maris de Cullera, amb qui interpretarà el següent programa. Más vale tocar, de Juan de Lentina. The Rose, text de Cristina Rossetti y música de Ola Taylor. El león duerme esta noche, de Solomon Linda, canción popularizada en la película El Rey León.
Thank you.